L'EcoCap neix amb l'objectiu de fer visibles els efectes que té sobre la salut l'exposició constant a tòxics plàstics relacionats amb el consum incontrolat d'envasos d'un sol ús. L'ús del plàstic és insostenible. Efectes com la pol·lució, desforestació, desertització, contaminació d'aigües de rius i mars i desastres en les espècies marines i aus s'estenen arreu del planeta i afecten de manera directa i indirecta els éssers humans. El projecte consta de dues fases: informar, sensibilitzar els professionals, informar i conscienciar la ciutadania. A la primera fase es va tractar l'impacte del consum ingent de plàstic i les seves repercussions, no només mediambientals, sinó relacionades amb la salut, ressaltant la dieta com a principal font d'exposició. Com a professionals de la salut hem de donar exemple i es va proposar començar amb una petita acció individual, reduir la utilització del plàstic, els esmorzars, els dinars, berenars, fomentar alternatives sanes i sostenibles que es troben al nostre abast. Implementant el projecte EcoCap al centre, s'han aconseguit grans millores. S'han reduït les bosses de plàstic al centre, s'han reduït els gots de la màquina del cafè i s'han deixat d'utilitzar les paletines de plàstic. Els professionals utilitzen materials ecològics i reutilitzables als embolcalls, a les carmanyoles i a les ampolles i realitza un reciclatge actiu de plàstic, orgànic, paper i resta. Amb la iniciativa, s'han augmentat de 3 a 4 les R's de l'ecologia: rebutjar, reduir, reutilitzar i reciclar. A la segona fase es pretén dissenyar i executar una campanya per treballar activitats amb la comunitat. Es va començar amb una xerrada a la ràdio, on es va presentar el projecte. I en vindran d'altres, com trobades a la platja, concursos, col·loquis, reptes... Ens hem d'implicar tots i pensar que cada petit acte compta, que les accions individuals sumen i es converteixen en un gran avanç, contribuint a la nostra salut.